tu pots dir-los amb ells, però la gent té que aprendre a per si mateixos a dir jo vull això i treballo per aquest lloc. I això, clar, però què passa? Que la gent jove se deixa arrastrar pels amics, perquè són gent jove, vol sentir-se que té força, que té caràcter, que té... I llavors moltes vegades se deixen arrastrar pels amics, justament. I si els amics justament no tenen uns valors o no tenen una sèrie de coses, pues, al final també et deixes portar. I llavors el deixes portar, no creixes realment a nivell com a persona. Les albòndigues.